es podria englobar dins del projecte Castell de Ruta de Sabor, el projecte que tenim per a posar en valor el producte de la província, un producte de qualitat i una província on tenim una varietat de producte important. La província de Castelló sabeu que és la segona província més muntanyosa de tota Espanya, és una província que també té costa i aquesta singularitat el que provoca o el que fa és que tinguem una varietat important de producte des de peixos, marins de la mar, productes de la mar, fins a la trufa en la zona més muntanyosa, en la zona del Maestrat o baix, en la zona del Toro i Barraques i la zona d'allà baix.